¿A Filipinas? ¡Hola, qué fuerte! La verdadera. No me acuerdo. ¿No te acuerdas dónde vamos? Vaya memoria tenemos, los 30, ¿eh? Los 30. On estem, on estem? No sé, mira cap allà. A veure si ho sabeu. París Express. 48 horas haciendo fotos en París. Què estan intentant? Sesión de fotos número 500 en la Torre Eiffel. Correcto. ¿Será la última? No, por supuesto que no. 48 horas haciendo fotos en París. Ha començat a ploure, però ara això tot embullat és super guai. Mireu la Torre Eiffel, està en plan molt misteriós, molt guai. Mireu-les. Acicalándose. Sesión de fotos 532 en la Torre Eiffel. Hasta los cojones. Com, torna-ho a dir que no m'ha Fins clar? als collons. 48 horas haciendo fotos en París. París, la ciutat de la sirena. Per què hi ha tantes sirenes? No poden passar sirenes. La policia funciona amb sirenes. No camina normal. Ara no sonaven sirenes, és que toca els collons. Estem passejant. Per aquí. Un jardí. Per aquí. Al costat del riu Sena. La Torre Eiffel. I hem arribat al Louvre, caminant. Ens ha fet fosc. Ha sortit la lluna. Reportaje número 1000. 48 horas haciendo fotos en París. On hem arribat? Ah, la catedral. No te da. És catedral. Sí. No és... És catedral, no? Això és catedral. Ho he dit bé. És que jo havia estudiat, eh? Ah, molt bé. Aprovada! Cada hora en punt, la Torre Eiffel dona espasmos durant 5 minuts i després s'apara Ataque epilèptico. i segueix sent el faro de París. La Torre Eiffel il·luminada, sense espasmos. On està aquí el set de fotografia? ¡Uy! Postureo número 1534. 1564, desde 1458 ya. 4.000. No sé si sabeu, però entre les ombres de la gent que passa i el cotxe estan allà fent no sé què. Bon dia pel matí. Sessió de fotos número... M'he perdut ja.
48 horas haciendo fotos en París. Un moment. Que no volien pujar caras perquè cansaven. Clar, a veure, és que... I a mi se diuen, que no era pa tanto. La indignación. La indignación. Con razón, es razonable, es una indignación razonable. Con 48 horas haciendo fotos en París. Ja és Nadal al Corte Inglés de França. On estem? A les galeries La Fajol. I per què? Perquè hi havia un lavabo per fer pipí, realment. Per aquí a la Torre Eiffel, aquí es veu l'òpera... No hem vingut a comprar, almenys jo. Però aquí hi ha gent molt friqui de la Navidad i ja han posat coses de Nadal. Al carrer del Postoreig. 48 horas haciendo fotos en París. Molt guai aquell lloc, Isa. Sí. Pues ja s'ha acabat. T'has acabat? Encara no. Què falta? Queda temps. Tiempo muerto. El panorama. Muerte anunciada. Esperant a que surti el nostre vol. De moment va on time. Adéu, adéu. C'est fini. Adéu.